Bé, moltes gràcies al poble de Maçanet per haver vingut a escoltar en Lluís i en el Jordi, i el Jordi i el Lluís, tots dos, que vindran a fer un acte, com estan fent per tot Catalunya, que es diu Reactivem-nos. Bé, el de Reactivem-nos és perquè hem de tornar a posar fil a l'agulla allà on ho vam deixar, el 27 d'octubre del 2017. I a partir d'aquí, és una nova etapa, perquè la cosa havia quedat una mica així esturada per la repressió, que ja tots ho sabem, el que ha passat, i el que hem de fer és el que sempre dic, hem de tornar a normalitzar sobretot la independència. La independència l'hem de normalitzar. No és cap mal, doncs l'hem de normalitzar, hem de pensar què volem, perquè suposo que tots els que esteu aquí el que voleu és la independència, per els motius que ja de sobres ja sabem que tenim, i l'hem de normalitzar i fer-la com si fos una cosa quotidiana, i així tirar endavant. Podria dir moltes coses, perquè n'hi ha moltíssimes, però l'única manera de fer-ho és cada dia pensar com si ja fóssim un país independent. Si tot Catalunya pensés així, doncs ja tindríem la independència, no? Si és així de clar. Es tracta d'agafar poder. Tenim un poder molt fort, que és el govern espanyol, que ja sabem el que és, doncs el govern espanyol no té tant de poder com sembla. I els hi fa molta por el poder del poble. Perquè en els polítics els poden callar, però la gent no la poden callar. Per tant, jo crec que si tots ens hi posem i agafem consciència del que veritablement volem, que és la independència, ho aconseguirem. Bé, dono la paraula a Lluís i al Jordi, i al Jordi i al Lluís. Gràcies. Ens posarem drets perquè així estem més a prop de la gent també, perquè és que si no dona una sensació estranya, estar aquí tan ben acomodats. Bé. Doncs bona tarda a tothom, bona tarda a tots i a totes. I bé, gràcies a la gent de l'Assemblea de Maçanet, que sempre esteu tossudament treballant per la independència. És d'aquelles territorials que estan funcionant i que estan treballant fermament amb una cosa extraordinària, que és la perseverança i la constància. I això és important, la perseverança i la constància en no defallir en cap moment. Mireu que aquí ho teniu complicat, perquè vau fer tot allò dels turons de les estelades i mira que us les arrenquen, però vosaltres a tornar-hi. Això és el que hem de marcar. Això marca el camí, encara que sembli que és només un petit símbol. La independència també l'aconseguirem precisament amb les simbologies. Us heu fixat que hem deixat de posar l'estelada als balcons? I això és important, és molt important que hi tornem. Sembla que ara ens faci fins i tot vergonya posar l'estelada o portar un llaç groc o alguna cosa que ens marqui com a independentistes, quan abans ho fèiem arreu. Per què ara també i fins i tot ens avergonyim, no? Quan ha sigut l'altre el que ens ha fet la repressió i els que ens han deixat d'aquesta manera una mica anuarrats. Per tant, el primer que hem de fer és tornar a utilitzar la iconografia que hem tingut històricament. O sigui, les estelades haurien de ser un mar d'estelades a tot Catalunya. Quan aquell senyor que ara mana el govern de Catalunya, per cert, que fa una pinta d'enterra morts que és horrorosa, aquell senyor està dient que és el govern de tots, que ja hem passat pàgina, que la gent ja no és independentista. Clar, és que no ens veiem. No ens veiem. Hem quedat com una mica. No és el cas de Maçanet, Maçanet us veieu i us veieu molt, I ja ho he dit, en aquella constància. Però això ho hauríem de replicar a tot arreu. I per això comença la campanya aquesta que des d'aquest nou mandat, amb el nou secretariat, amb la presidència del Lluís, vam dir que el que teníem de fer és anar per tot el territori amb un missatge important, escoltar-vos a la gent de base, perquè l'assemblea sou tots vosaltres.
L'equip de direcció és equip de direcció i prou, però som totalment un equip delegat. O sigui, els que maneu sou vosaltres, la gent de l'assemblea, la gent que històricament ha fet pujar a l'assemblea. Nosaltres només el que hem de fer és escoltar-vos i fer el que ens demaneu. Per això venim a fer la campanya Reactivem-nos. Què necessiteu a cada territori? Com ho podem fer per tornar-nos a desvetllar i tornar a apretar? Abans ara parlàvem aquí de que no sortim al carrer, que ens hem de tornar a mobilitzar. Us recordeu? Per què també ara les mobilitzacions costa tant d'anar-hi la gent? Doncs per diverses raons. Han passat moltes coses. Estem emprenyats, estem desencisats, estem desactivats. No entenem els nostres polítics. Els polítics dits independentistes pacten amb governs espanyolistes. No entenem per què. I per què passa tot això? Per què ha passat? Doncs des del 1 d'octubre hem anat caient avall. Es produeix el fenomen per què ens ha passat tot això? Perquè hem deixat de fer el que històricament ha sabut fer assemblea, que és apretar, apretar, apretar i apretar. Ens hem de mirar una mica al melic també, alguna vegada, perquè nosaltres també tenim responsabilitat amb el que està passant. Quina responsabilitat tenim? Doncs precisament que hem deixat de sortir al carrer. És això. Hem deixat d'apretar els polítics perquè facin la seva feina. Sabeu que ara estem commemorant la plantada que va fer Lluís Maria Xirinacs, que algun dia l'hauríem de posar en el context que es mereix, a la plaça Sant Jaume de Barcelona. I davant de tota aquesta situació hi ha un planto. Hi ha moltes situacions que hauríem de replicar precisament el que és la desobediència civil no violenta, que és el que hem fet nosaltres i hem de continuar fent. Perquè hem de continuar amb aquest esperit de no violència. Però per què ara esperem que passi alguna cosa? Perquè vam delegar el 100% en la classe política que treballés la independència. I aquí és on hi ha el nostre grau de responsabilitat. Fixeu-vos, us penseu que si nosaltres no haguéssim estat mobilitzats, la classe política hagués arribat on va arribar? No hi hagués arribat. No hi hagués arribat de cap manera. O no recordem aquell 2017, per no anar més enrere, perquè ja venim, és que tots naixem a Arenys de Munt, si us recordeu. Que a Arenys de Munt ja hi vivien xirinacs en aquella època. O sigui que quan parlem de quan es comença a fer la primera consulta popular, mireu, un dels líders de la desobediència civil no violenta. Visquen allà a Arenys de Munt, reunint-se 6 o 7 i organitzen aquella primera consulta popular per la independència que després es replica arreu del país amb les plataformes del dret a decidir. O no veu fer una plataforma del dret a decidir a Massanet, aquí a Massanet de la Selva, oi que sí? I d'aquí van néixer el 9-N. És que la plataforma del dret a decidir va ser capaç de fer una consulta popular a la ciutat de Barcelona quan ningú s'ho imaginava. A la ciutat de Barcelona. I posant urnes fins i tot al carrer. Arribem al punt, jo soc de Sant Joan de Vilatorrada. Aquí m'heu dit que a vegades és complicat perquè és un territori d'aquell divers, que hi poden haver diversitat d'opinions. Sant Joan de Vilatorrada ni us explico. Sabeu com ens diuen? Ens diuen a l'Ohio de Catalunya. Per què? Perquè els resultats que es donen a Sant Joan de Vilatorrada es donen després, es repliquen sempre, tant a les generals com a les autonòmiques, etc. A mi em fa vergonya dir-ho, però quan va guanyar Ciutadans a la Generalitat de Catalunya, Sant Joan de Vilatorrada va guanyar Ciutadans. Ara que hi ha el PSC, torna a guanyar el PSC. Quan van ser els grups sobiranistes, la majoria també eren els grups sobiranistes. O sigui que menys diversitat que allà, que és una rèplica exacta. El Quico Cellers, el periodista que viu a Sant Joan de Vilatorrada, diu: jo no vaig a Barcelona, jo em quedo a Sant Joan de Vilatorrada i és el resultat que hi haurà a Catalunya. Ho diu sempre. Doncs fixeu-vos-hi. Allà, l'alcalde de l'època ens va prohibir la consulta popular. Va dir que no ens deixava un col·legi per votar, que allò no servia per res, del PSC. Ostres, ara és independentista, aquell home. Però qui ho havia de dir? Sí. Per què? Perquè va veure la nostra perseverança, la nostra constància, i que l'únic camí que hi ha, de veritat, és la independència del nostre país. Per això us posava aquest exemple de no deixar-nos locals a ser
un ferm independentista que està recolzant el legítim president Carles Puigdemont, en aquest cas, aquest senyor que està en aquella plataforma d'exsocialistes que es diuen Més Catalunya. Us sona, no, d'això? Doncs és un dels caps principals de Més Catalunya, quan era totalment contrari a la independència. Això també ho vam aconseguir nosaltres, sent milers i milers i milers de ciutadans al carrer. Aconseguim fer el 9N i apretem fins a aconseguir que una presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, la Carme Forcadell, ens diu a la plaça Catalunya plena de gom a gom, perquè aquesta és la força que ens dona, ens diu: president, posi les urnes. Ho recordeu tot això, suposo. Després de tot això, després hi ha tot l'afer d'enviar un president a la paperera de la història, posar-li un altre, que a vegades quan posen a l'altre encara és més independentista que l'anterior, molt més, això està claríssim. Què passa? Desemboca amb el 1 d'octubre. Però com arribem al 1 d'octubre? Perquè nosaltres continuem sent al carrer i continuem apretant i apretant. I per això surt la paraula referèndum o referèndum. I nosaltres continuem. I legítimament, polítics que no hi volien ser o que no estarien d'acord van fer un pas al costat. Us en recordeu, al juny, que hi va haver una dimissió d'alguns consellers i van entrar uns altres que sabien que s'hi jugarien a la presó i alguns hi van anar? Un està a l'exili, que és el legítim conseller de Cultura, Lluís Puig. Un altre, el Quim Forn, que també aquest va patir presó quasi bé 3 anys. Tots aquests s'hi van posar sapigant que s'hi jugaven perquè nosaltres érem al carrer i vam apretar i vam anar empenyent fins a arribar-hi. I no arribem un 20 de setembre, quan ocupen les conselleries. La Guàrdia Civil, de trist record per mi, per cert, ja ho sabeu, però que aquell 20 de setembre, amb el que vam apretar i quan estàvem allà a la Gran Via de les Corts Catalanes, amb la Conselleria d'Economia totalment, nosaltres ocupant el carrer. Però què va passar allà? Ja vam tenir la primera errada. I ara prenem consciència d'això. Només aconseguirem independència amb desobediència. Sense desobediència no hi haurà independència. I a vegades som massa obedients. I aquell dia vam ser molt obedients. Aquell dia quan el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart, enfilats a dalt d'aquell vehicle de la Guàrdia Civil, ens van dir que ens n'anéssim cap a casa, no teníem d'haver marxat. Ens teníem d'haver quedat allà. Però com que sempre estem a l'expectativa del que ens diran els que estan a dalt de la tarima, com a líders del procés, per exemple, els creiem i marxem. El mateix vam fer el 3 d'octubre, amb la gran manifestació, aquella que integrava fins i tot gent que no era partidari de la independència, però després de veure les garrotades del 1 d'octubre es va juntar amb aquelles grans manifestacions. Però vam tornar cap a casa. O el dia de la República dels 8 segons. Què ens va passar aquell dia? També marxem cap a casa amb tristesa, plorant, abraçats allà al passeig Lluís Companys, però tornem cap a casa perquè ens diuen tranquils que nosaltres negociem i ja sabem el que fem. I el 27 d'octubre no baixa la bandera a la plaça Sant Jaume, veiem la Dharma tocant allà i en lloc de dir-los foteu el camp d'aquí de tocar perquè us contractarem el dia que tinguem la independència i llavors us pagarem si és necessari el triple o el quadruple, però ara anem cap a casa, vosaltres cap a casa i nosaltres ens plantem aquí fins que baixi aquesta bandera. Això tampoc ho vam fer. Perquè això també és responsabilitat dels ciutadans. Nosaltres hem de fer la independència. També ho deia Xirinacs. La independència no es negocia, s'agafa directament, es pren. Perquè en l'estat espanyol només hi ha un camí, que és la unilateralitat. Ja ho sabem. I a més som els campions de la no violència. I ja ho hem demostrat. Però sí que vam fer un acte de desobediència. Per això vull posar en valor que quan fem un acte massiu de desobediència és quan guanyem. El 1 d'octubre, aquell dia vam desobeir a tots, els d'allà, però també els d'aquí. O no recordem també que l'Assemblea ens va demanar que aixequéssim les paperetes si venia la Guàrdia Civil als col·legis electorals i que els deixéssim passar perquè no hi hagués cap ferit? I vam fer això.
Ningú va fer això. Ens vam plantar allà com vam poder. A Sant Joan de Vilatorrada ens vam posar així colze amb colze. El poble del costat a Callús, a terra assentats, que els arrenquessin com si arrenquessin cebes. A Castellgalí no ho recordo, Fonellosa, anar fent marxa enrere com poguéssim. Perquè no havíem preparat la resistència pacífica no violenta. Perquè no ens imaginàvem que la policia o la Guàrdia Civil totalment embogits ens fotrien aquelles garrotades. Però en lloc de marxar, què vam fer? Encara cada cop més gent i més gent i més gent als col·legis electorals. I més gent. Jo em vaig anar a una xerrada a Vià, imagineu la imaginació del poble català. Quan em diuen, escolta, quan vam veure les garrotades que et van fotre a Sant Joan de Vilatorrada, que és gent de Vià, que són feréstecs, no us ho imagineu. I em diuen, quan ho vam veure vam dir, aquí no s'enduran la urna. Els nostres pebrots que no s'enduen la urna. I sabeu què van fer? La taula on tenien la urna me la van ensenyar, La van encadenar amb una cadena i va venir un camió d'aquests formigonera i van formigonar tota la urna. O sigui, formigonada, que allò pesava, que ni allò de les New Jerseys aquelles no pesen tant, I van tenir d'arrencar la tapa, perquè era impossible. A mi quan me la van ensenyar, vaig dir, això guardeu pel Museu de la República, sisplau, perquè la imaginació del poble català aquell dia, ja ho sabeu, allò, quantes col·legis electorals vam fer tot allò. Per què vam aconseguir fer això? Perquè vam fer un acte de desobediència massiu. Vam desobeir a tothom, inclús els nostres que ens havien dit que ens anéssim cap a casa, bueno, que els deixéssim passar només una papereta en l'aire. En canvi, els altres dies, quan ens diuen, tranquils, que nosaltres gestionarem la negociació, nosaltres ens esperem a casa que tot ens faci la feina. No, ara ja ho sabem. És un aprenentatge. Per això és bo també mirar-nos el malic. I això també és el que hem de dir. Hem de tornar-hi com sigui. També hem de reconèixer que hem passat una pandèmia. Això també ens ha desmuntat molt, Tot aquell temps que vam estar a casa, tornar a recuperar tot això, és el que ara hem de treballar i picar pedra. I des d'on ho farem? Des de la base, des de vosaltres, des de la gent. I a cada territorial o a cada sectorial, per això l'ANC que té tot aquest control territorial, per dir-ho d'alguna manera, que té totes les potes ficades en tot l'àmbit territorial català, i a més la Catalunya Nord, les Illes, el País Valencià, internacionalment, aquesta potència que té Assemblea és la que hem de posar en valor. I com l'hem de posar en valor? Doncs precisament nucli a nucli, poble a poble, petita vila, petit llogaret, el que sigui, escoltar-vos molt i intentar que totes les accions se repliquin. Com ho podem fer això? Per exemple, a Massanet, aquí no heu deixat mai de posar les estelades. Doncs això s'hauria de replicar en molts altres pobles. El servei de comunicació entre tots, i ara hi posarem mesura, jo porto la Comissió d'Accions al Territori, precisament el que vol fer és això, que hi hagi un servei de comunicació entre totes les territorials que sigui molt ràpid i que de seguida sapigueu quines accions es poden fer. Algunes que es puguin fer territorialment i altres quan, per exemple, ahir que vam tenir la visita dels monarques a l'Hospitalet, puguem reaccionar i puguem anar-hi. Puguem anar-hi molta gent de tot el territori, perquè és que ens hem de tornar a mobilitzar, que no siguem només 200 persones anant a protestar, que siguem altre cop milers, perquè quan l'Enterra Morts digui que això s'ha acabat, veguin milers d'estelades i veguin una pila de gent al carrer. És que això és el que hem de fer. No ens ho farà ningú. Per això ens necessitem tots. I aquesta força de la gent, aquesta força de cadascun de nosaltres, és la que ens tornarà a donar la possibilitat de tornar-hi. Evidentment, ara ja s'ha aprovat un full de ruta. I jo he vist que el full de ruta, resumint molt, la unilateralitat està claríssim. És el punt de coincidència absolutament de tothom. O sigui que tenim clar que només amb la independència unilateral ho aconseguirem. I sabem que amb això rebrem. I ja coneixem ara el contrari. Ja sabem que ens estovaran. Però estem preparats. I també em direu, no hi ha joves. Però posem en valor també la gent gran. És extraordinari la revolució de la gent gran que tenim en aquest país.
Aquesta gent que estem disposats a anar fins i tot en primera fila. I això que els joves no hi són no és cert. Els joves hi són, el que passa que ara estan fent de joves. Perquè això de venir a escoltar un cantant i un pallasso aquí a la mitja tarda per reactivar el país i tot això costa moltíssim. Ells tenen de disfrutar la seva joventut. Però quan veguin, que això ho hem sentit moltes vegades, quan veguin que nosaltres hi som en primera línia, els joves estan allà al nostre costat com hi han sigut sempre. O no hi van ser el 8 d'agost, o no hi van ser aquesta diada de l'11 de setembre, o no cridaven independència com a bojos al Canet Rock quan el president en Lluís Llach va presentar la samarreta d'aquest any de la diada. O sigui, els joves clar que hi són, però ara diuen, no, fem de joves, és que jo tinc també una filla de 17 anys, em diu, papa, t'he escoltat 1000 vegades, com vols que vingui, però és que la tinc allà en primera fila, i estarà allà lluitant per la independència, com moltíssima gent. Clar que hi seran, però els primers que haurem de fer el primer pas són nosaltres. I ara no us demanaria a vosaltres que us poseu al primer pas, a la primera fila, Ningú s'ho imagini. Ja hi ha milers de ciutadans que estan disposats a ser-hi. Però sí que ens necessitem tots, perquè si sortim al carrer i fa fred, necessitarem les cosidores de la República que ens facin bufandes. Necessitarem un equip de gent que prepari els entrepans. Necessitarem una gent amb carros que portin els vàters mòbils perquè molts ja tenim la pròstata fotuda i hem d'anar ràpid al vàter, no? No necessitarem molta logística d'aquest tipus? No ens n'adonem d'aquestes coses, La intel·ligència que podem tenir com a país. I la gent de primera fila, que serà gent gran també, perquè ja estem disposats a ser-hi, com va passar el 8 d'agost, vam ser els que vam rebre el gas dels Mossos en aquest cas, perquè serà la que dèiem la nostra policia. Quina vergonya el trapero, per cert. Però la nostra policia és la que ens va tirar gas a tots nosaltres. Us penseu que es van espantar aquells hàbits o aquells... Jo hi era allà amb ells, I allà amb els ulls plorosos i tot un d'això i pensant, ai, que la gent s'haurà desmotivat. Sabeu què van dir? Molta gent d'aquells que hi sent a primera fila que hi volen tornar a ser, tranquils, que ja hem trobat com contrarrestar-lo del gas. No hi tornaran, no patiu. Perquè ara portarem unes ensofotadores i unes ulleres i es veu que si tires amb una ensofotadora aigua, per aspersió marxa el gas. Vaig quedar així amb la boca badada, vaig dir, són gent gran. I us imagineu tots amb l'exèrcit d'ensofotadores? Allà. I llavors a darrere d'ell aquella colla d'avis i àvies, l'altre dia hi va anar el Lluís, que en va conèixer alguna, allà a la plaça del Mercadal de Reus, però n'hi ha arreu del territori, a Balaguer, a Mollet, a Parets, etc., que cada dia donen tots, cada dia, quan diuen que el moviment independentista s'ha acabat. I veus una senyora de 90 anys amb el caminador i diem, anem de veritat ja, que jo hi vull ser en primera fila. I mentrestant, si no hi anem, vaig donant toms aquí a la plaça perquè no diguin que s'ha acabat el moviment. Doncs aquella senyora em va donar la idea, clar que sí, us imagineu, 70, 80, 90 avis en caminadors i de cara contra els Brimo. Clar que sí. I tots endavant, sí, riem, però hem d'utilitzar la intel·ligència. I quan diuen que som un exèrcit de gent quasi bé terroristes, com ens van dir el dia 8, fotem-hi aquesta línia de gent que ja hi volen ser. Amb periodistes, per això, perquè si no ens fotran, aquesta gent no tenen manies, No tenen manies. Però molts periodistes tiren fotos, evidentment. És que tot això, aquestes possibilitats les tenim i tenim aquesta força de la gent. Però tot l'equip de gent al darrere donant l'altra logística que necessitarem. Perquè ens hi haurem de posar. I ens hi hem de posar. I ens necessitem tots. I ara, a poc, hem d'anar fent petites accions. Ja n'hem començat. Per Rodalies. Aquí a Massanet ja ho sé que hi esteu treballant. Per cert, jo un dia venia de Parlavà, de casa de la zona on viu el Lluís, agafo el tren i aquí a Massanet 2 hores parat, sense entendre res. Vaig sortir a les 9 del matí d'allà dalt, tenia una reunió a les 12 a Barcelona, eren les 3 de la tarda i encara no havia arribat a Barcelona. Això la gent de per aquí, amb aquesta línia. Els de Puigcerdà ja m'han dit que es despedeixen de la gent perquè no saben el dia que arribaran a Barcelona, perquè igual arriben 2 dies després. Els de Tortosa ni us explico.
És una vergonya. I què estem dient, assemblea? L'únic camí, l'única via és la independència. Per això fem campanyes també com aquesta. Per què? Per tornar-hi, perquè la gent, que fins i tot la gent que no és independentista, sàpiga que l'única sortida que tenim és la independència. I la llengua? Com estem amb la llengua? És terrible el que estan fent. I ens envien tot en castellà, a les escoles tothom parla en castellà, no hi ha problema, parlen entre els mestres també en castellà i moltes classes en castellà. I ni amb això no ens revolucionem, ni amb això protestem a les escoles i anem amb les AFAs i els diem, si us plau, apreteu amb aquests mestres que com a mínim compleixin el 75% que estan obligats a fer en català, encara que els obliguin el 25% en castellà. És que no fan l'altre. És que no fan, treballo en un museu i és horrorós sentir que la llengua vehicular ja és el castellà. Fins i tot estem perdent això, per això hem de fer aquestes campanyes i que funcionin i coses que faran en un territori es poden replicar directament a l'altre. Per això avui necessitarem escoltar-vos molt i que ens doneu idees també i nosaltres anar-les replicant en altres territoris. L'altre dia en una xerrada a Bellpuig va sortir que a Bellpuig els va poder posar una enganxina a l'entrada del poble dient aquí parlem en català. Sabeu els cartells, que tots són iguals, aquells que ara molts pagesos, per cert, el dia 10 hauríem de donar recolzament a la revolta pagesa, que tenen de tornar-hi perquè ningú els ha escoltat. Sabeu que han girat els cartells al revés, val? Doncs aquells cartells d'entrada als municipis tots tenen una mida. I es veu que se'ls va poder fer una enganxina que posa aquí parlem en català. Dic, això ho han de saber totes les territorials, perquè mireu que és fàcil, quan diem hem de fer campanyes que es veguin, aquella gent diuen ens treuen l'enganxina i l'endemà ja l'hem posada, com vosaltres amb l'estelada. Doncs el mateix, però l'enganxina és ben barateta, no? Us imagineu a tot Catalunya, aquí es parla en català, aquí es parla en català, i cada dia anar canviant les enganxines, si ens les arrenquen, i aquestes ben econòmica i ben fàcil de fer. Què diran aquests del govern que ja s'ha acabat tot quan nosaltres estem apretant d'aquesta manera? Per això ens necessitem. I necessitem molt de tots vosaltres que ens doneu i ens aporteu idees. Us veig molt seriosos, des d'aquí. Mare de Déu. Aniré acabant perquè el bo és que vosaltres intervingueu, de veritat. Però, bueno, això ho diu sempre el Lluís. Ja és molt gros, que un cantant i un pallasso tinguin de venir a animar la gent per tornar-hi. Però com que jo soc pallasso i m'agrada treure-hi punta, i un poble que sap riure, perquè, per cert, s'ha acabat la revolució dels somriures, S'ha acabat lo de cap paper a terra. S'ha acabat això. Ara estem emprenyats. Però seguirem sent no violents. Però atenció, la no violència no implica que no tinguis dret a la legítima defensa. Per tant, si ens foten, nosaltres ens hi tornarem. Amb els mitjans que siguin, com els joves d'Urquinaona quan els atacava una policia demofòbica que els hi tirava gasos lacrimògens, amb aquelles guerrilles que tenien aquells nanos que agafaven amb els conos aquells de separar la carretera, aquells pots lacrimògens, els hi tornaven. Això no és agressió, això és legítima defensa. I tombar un contenidor és legítima defensa també, perquè estaven atacant indiscriminadament. Per tant, és això el que hem d'aprendre a fer. I això també és legítima defensa. I jo ho dic sempre a tot arreu. Urquinaona no va ser violent, i si algun dels nostres encara diu que allà hi va haver violència per part dels nostres joves, els hi hem de dir alt i clar que no, que allò era legítima defensa i que els CDRs ens van defensar com mai i que nosaltres teníem d'haver estat al costat d'ells. És així de clar. Però encara us he deixat més serios. Ho estic fent fatal, Ho estic fent fatal. Va, traiem una mica de punta i acabo amb això. Mireu, el 1 d'octubre ja vau veure, després de la protesta del 20 de setembre, que després van venir a Sant Joan de Vilatorrada per mi, ja ho sabeu, això, amb el nas vermell, això els va molestar. Doncs quan es presenten a Sant Joan de Vilatorrada, a mi em van donar de valent, suposo que heu vist les imatges. Aquell dia vaig dir, t'aprimes. A partir d'ara t'aprimes. I em vaig aprimar, sí, encara m'ho convé una mica més,
però em vaig aprimar uns 20 quilos. Sabeu per què? No per córrer davant de la policia, per córrer més i no m'atrapessin, no. No, perquè la imatge és molt important. I es veuen unes imatges per tot el país amb una panxota que ensenyo allà a terra quan m'han fotut les garrotades, que tothom l'ha vista, que sembla un porc esbudellat a punt de... I vaig dir, si et tornen a estovar, la imatge és molt important. Ho enteneu, no? Però veieu, si estava en un pallasso també hem de treure-hi punta. No et posis tan sèria, de veritat, perquè és que hem de saber riure, de veritat. No vam riure aquell dia, però això els desmunta molt. Per tant, salut, independència, ara us hem d'escoltar vosaltres, però primer el president d'Assemblea. Moltes gràcies. En Jordi me fa unes quantes trampes cada dia. Perquè, clar, com que ell és jove, es posa dret i després jo quedo allà ensorrat, com si. La veritat és que l'admiro molt. Ens anem tornant. Un cada dia comença i acaba. I així, quan ell acaba, acabem a dalt, i quan acabo jo, el cantant avorrit, doncs surt i sortim més desanimats. Però com que faig de president de l'Assemblea, dic faig perquè a l'Assemblea mirem que cadascú només som un membre més, el que passa és que perquè ets conegut o perquè el que sigui t'escullen i has d'acceptar el repte. Podria... Clar, una altra cosa d'estar assegut i escoltant Jordi, el dia que comença ell, és que tu tens tot el joc de dominos amb els arguments i veus que van caient les fitxes i al final ja no queda res per dir perquè ho he tocat. Així que miraré de sortir-me'n com pugui abans de donar-vos la paraula. A mi m'agradaria insistir sobre un punt que em sembla importantíssim i que d'alguna manera, a través d'aquests 300 i pico, quasi 400 anys que fa que l'estat espanyol de matriu castellana ens va guanyar des del 1700, els primers 20 anys del 1700, ens han fet oblidar que en realitat el nostre problema és que som una colònia. Som una colònia. I com a tota colònia, la metròpoli mira d'escanyar-la, mira d'espoliar-la, mira de sortir les seves riqueses i per poder fer tot això ha d'eliminar els seus senyals d'identitat, que es reconeixi com una nació. I això és una mica el que ens passa a l'estat espanyol. Catalunya, des que va ser conquerida i es va a països catalans, que tots van ser conquerits a sang i foc, ens hem convertit en una colònia, en un continent on cap estat té interès en que es parli de colonialisme, perquè això és un problema per molts estats. Resulta que Còrsega va ser genovesa fins al 1800, va ser venuda a la corona francesa i així anem. Podríem anar parlant de tots els casos que coneixem, Bretanya, Gales, ara no me surt, com es diu, Escòcia, mare de Déu, com estic, perdoneu, estic amb una actitud absolutament geriàtrica i per tant he d'anar recollint les idees així. Som una colònia i se'ns tracta com a tal. El que passa és que la repressió exercida tossudament per aquest estat, d'una manera bestial, d'una manera metòdica, siguin monarquies estúpides, siguin dictadures sanguinàries, siguin democràcies exemplars, com la que ens venen que som ara, totes pretenen el mateix, seguir espoliant-nos. Les demostracions són tan clares, tan evidents, que quasi que és una mica demagògic parlar-ne, no? Però que els països catalans som una colònia només hem de veure el mapa dels exercicis fiscals. I resulta que la regió
més espoliada no són Catalunya, és Mallorca. I València i Catalunya són les 3 comunitats autònomes, menys una que ens diguem nació, però que no ho som en realitat perquè no tenim poder d'estat. Després ho matisaré, això. Però som les 3 comunitats més espoliades. Perquè hi ha la tossuda voluntat, ens varen conquerir. I aquesta Espanya de matriu castellana és una obsessió. És una obsessió malaltissa. Fins i tot que a vegades són capaços de sacrificar els seus mateixos interessos econòmics. Ells saben molt bé que nosaltres som la màquina d'un tren. I saben molt bé que la nostra potència econòmica és important. Els hi en fot. Prefereixen desestructurar-nos, prefereixen fotre en l'aire el nostre teixit empresarial de petites empreses. Legislen només pels seus IBEX 35. Ens deixen sense trens, ens deixen sense medicina, ens destrossen la nostra medicina. Com deia aquell cabronat i el ministre encara més cabró. Destrossen la nostra medicina, les nostres estructures socials, les escoles, tot. Prefereixen tenir-nos empoquits que vius i lliures. I aquesta per mi és la demostració de que a Europa hi ha colònies. I ja comença a haver-hi un moviment a Europa de comunitats, diguem, de nacionalitats oprimides, minoritzades, que se'n donen compte que per on hem d'anar és per al dret d'alliberament nacional que tota colònia té. I veus que hi ha moviments, evidentment, a Còrsega, com sempre, però a Sardenya, molts altres llocs que comencen a lluitar des d'un punt de vista legalista, institucional, de l'ONU, dels organismes que hi ha a Nova York, o Ginebra, etc., i a Europa, en aquesta direcció. Nosaltres som una colònia. I a més, jo diria que el nostre drama és que, a més, el projecte meravellós, i jo diria que exemplar a Europa, perquè era un exemple per a Europa, era una sortida per molts casos d'intentar la independència a través de recursos només democràtics i de pau, ha fracassat. És un fracàs per a Europa, també, perquè es queda sense una solució, momentàniament, es queda sense una solució que podria solucionar moltes derives sense avui sortida i per vies democràtiques. Però els estats, aquests estats europeus, que la majoria d'ells s'han fet sobre genocidis, conquestes, etnicidis, etc., i que un dia ens diuen arribar a la democràcia, creu-vos així, i no teniu dret ni a decidir, ni a independitzar-vos, ni a reclamar nacionalitats, ni res. Doncs aquests estats no tenen cap interès en que l'Europa sigui democràtica, sincerament democràtica, i sigui l'Europa dels pobles, que era una de les primeres pretensions, i s'ha convertit en una Europa dels estats. Uns estats que, a més, estan vorejant el feixisme cada dia més, n'hi ha que ja hi són. Itàlia, França està a punt de caure, Alemanya ja és la segona força. Alemanya és la segona força democràtica. Són els fills del Hitler. Un panorama espantós. I nosaltres som aquí intentant que se'n reconeixin els nostres drets nacionals. Som una colònia. I jo crec que és molt important que partim d'aquest concepte dins del nostre coco, perquè si no el que estem intentant sempre és un error de tota la política catalana des de fa més d'un segle i mig, potser més i tot, que és l'intent de reformar Espanya. Espanya no vol ser reformada. I com a objecte que som d'Espanya, ells tenen molt clar el que som una colònia. I prou. I ho repetiré tantes vegades com calgui. A més, estem en unes circumstàncies dificilíssimes perquè resulta que amb l'esperança de l'1 d'octubre tota aquella il·lusió que es va generar, tota aquella confiança, aquella meravellosa concomitància que hi va haver entre les institucions
i les entitats socials, el poble, diguem-ne com vulguem, s'han anat per terra. I l'ha succeït la desconfiança, la indignació, el cabreig, etc. Però no només això, sinó que des del punt de vista institucional hi ha una desfeta absoluta. I avui mirem les institucions i diem, valga'm Déu, l'enterra morts, com diu en Jordi, se sent feliç, amb aquella cara difícil de descriure sense arribar als insults, se sent feliç. I la situació és molt dura perquè, a més, resulta que la desnacionalització de Catalunya des de l'any 2019, potser una mica abans, però durant tots aquests governs independentistes, amb majoria independentista en el Parlament, és quan s'ha provocat la desnacionalització, que jo reconec que és tan forta que potser estem en un punt de no retorn, i per això estic a l'assemblea, per això estic davant de vosaltres per parlar, i encara que no ho sé ni per animar-vos, Un punt de no retorn és un son. Jo dic que cada país, perquè és una nació, té uns paràmetres nacionals de convivència, són aquells paràmetres, regles comunitaris que ens permeten definir-nos com a nació. Són estructures socials, maneres de conviure, la llengua, la cultura, les escoles, una manera d'entendre les escoles, on Catalunya sempre havia sigut pionera, fins fa poc. Una manera d'entendre el servei públic de la medicina, on Catalunya havia sigut sempre pionera. Amb tot ple de metges que han sigut punters en la història de la medicina del món, no parlo d'aquí. Quan l'Einstein venia a Barcelona, sota el Primo de Rivera, venia per veure l'escola del mar i quin sistema teníem aquí d'ensenyança. Tot això s'està anant a Norris. Jo avui, últim membre del Consell de Jutges, perquè quan vaig entrar i tenia 19 anys, era el número 16, trobo que avui ens hem de defensar la llengua i jo penso que quan vaig arribar als 16 jutges que es varen crear per defensar la llengua estava molt millor, molt millor. I tot això després de 7 o 8 anys de govern independentista. És un fracàs absolut de tots. Perquè, com diu en Jordi, nosaltres ens hem desanimat. I el que hem oblidat és que res del que va passar, tot va passar, perquè nosaltres vam decidir ser protagonistes de la nostra pròpia història i a això hi hem renunciat. Emprenyats, desenganyats, etc. Però hi hem renunciat. I això és responsabilitat nostra. El que us voldria dir és que l'Assemblea és l'única entitat independentista, que l'únic objectiu que té és l'independentisme i que la seva única voluntat és servir per la independència. I des d'aquesta realitat dir que és molt dur perquè ens trobem que tots els independentistes que érem en el 17, jo crec que hi som, els vas trobant a tots. Ningú et diu, com a màxim, diu, ja m'avisareu. Sí, el que passa és que no tindrem temps d'avisar-te, perquè la situació és tan fotuda que si tardem una mica més el no retorn ja s'ha assegurat. Per tant, nosaltres penso que ens hi hem de posar ja. Ens hi hem de posar com a militants, ens hem de posar com protagonistes, hem d'entendre el poder que tenim, hem de perdre els complexes de ciutadania que tenim i hem de tornar a mobilitzar-nos per defensar aquest país. Ningú ho farà si no ho fem nosaltres. Ni la classe política ho farà si no ho fem nosaltres. Per molt que dintre de la classe política hi ha independentisme, no dubteu. Però no ho poden fer si nosaltres no hi som abans. Mireu el que us dic, no ho poden fer si nosaltres no hi som abans. No ho faran si nosaltres no hi som abans. La classe política en aquest país està molt fotuda. Només hi ha que veure el panorama i dir, valga'm Déu nostre senyor, no? I a més tenim problemes d'estructuració d'aquesta classe política. Si mireu una mica com funciona, veureu que hi ha coses que no s'entenen gaire de quin és el seu tarannà.
Però en realitat les causes són profundes. Una de les més grosses, i que malauradament ningú ha volgut canviar dels nostres diputats, és la llei electoral. La llei electoral catalana és un desastre, és la còpia de l'estat espanyol que es va fer precisament perquè dos partits fossin majoria i anessin alternant i mantinguessin el sistema després del pacte del 78. És això el que va passar. Es crea una democràcia vigilada al principi, després ja no cal vigilar-la perquè sol es vigila, amb un doble partit que aquí a Catalunya també ha funcionat molts anys. Què veiem després de tots aquests anys? Que el fet de no ser una democràcia participativa on els diputats hem de representar, ho dic perquè ho vaig ser en un moment, hem de tenir responsabilitat directa i hem de poder ser deslegitimitats, per no dir bé la paraula, deslegitimitats, és igual, per la gent si cal, fa que aquests partits polítics amb el temps es converteixen en pervertits. Estan pervertits. I avui en dia molts d'aquests partits polítics són empreses de col·locació política. I això fa que la democràcia catalana jo crec que està pervertida. I és una de les altres coses que quan arribi la República Catalana hem d'haver fet potser abans i tot de proclamar la República. Però vull dir, ara, és que nosaltres podem prescindir de les institucions? No. Perquè sense les institucions serà molt difícil fer la independència. I com podem fer que les institucions tornin a ser independentistes? Només si deixem l'accessió al desànim que tenim, ens mobilitzem com a societat, ens organitzem com a societat, reclamem els nostres drets nacionals com a societat i això obligarà els partits polítics a posar-s'hi. Sincerament espero. Però els aprenentatges, i aquí en Jordi també m'ha fotut l'argumentació en l'aire, un dels aprenentatges de l'1 d'octubre i de tot el que ha passat després és que hem de desobeir, si cal, i quan calgui, en el moment precís. Jo pregunto com... En Jordi, aprofito que ell no ho ha preguntat. Què hagués passat si el 3 d'octubre ens haguessin quedat a la plaça i en comptes que una entitat molt coneguda digués tornem a casa, digués us manteniu i ens encastellem a la Generalitat i fem opció de resistència. Què hagués passat? I els 8 segons del president Puigdemont, que es va equivocar com ell mateix reconeix, què hagués passat si en comptes de plorar i anar cap a casa, haguéssim anat a la Generalitat i li haguéssim exigit que baixés la bandera? És que igualment la història seria una altra. I jo, com a diputat, què hagués passat si en comptes d'abraçar-me els molts diputats independentistes que ens vàrem arriscar, per dir-ho d'alguna manera, perquè hi havia alguns cabrons que ensenyaven el no perquè ens poguessin tirar pels tribunals, etc. Què hagués passat si haguéssim obligat a l'executiu o ens haguéssim aixecat contra l'executiu i haguéssim dit no, heu de posar en òrbita això que hem aprovat? Què hagués passat? No ho vàrem fer perquè vàrem obeir. Això l'altre dia en un discurs de presentació de l'assemblea que vàrem fer en el de Llençol, jo els deia, escolteu, partits polítics, nosaltres, que us digueu independentistes, volem que arribeu al poder, volem que arribeu a les institucions, però sapigueu que quan calgui us ajudarem, quan calgui us condicionarem i quan calgui us desobeirem. Perquè si feu marxa enrere, les entitats organitzades no farem marxa enrere, almenys aquesta és la voluntat de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Nosaltres us venim a demanar perdó, perquè ja volia ser curt, però estic ja com una persiana. Us volíem demanar que us activeu, que no hi serem a temps si no us poseu dempeus, que estar a casa és permetre el triomf del feixisme i de l'espanyolisme, quan les dues coses
se conjuminen massa fàcilment. Perquè en aquests moments tenim dos problemes. Jo diria que el món té un problema dividit en cercles concèntrics, un feixisme descarat sota un capitalisme embogit, amb unes dictadures emergents cada dia més fortes, amb un boig als Estats Units que cada dia dius aviam què farà avui, amb una Europa perduda, amb el feixisme ja dominant alguns 3 o 4 països importantíssims, que a vegades no ens en donem compte de la importància, 2 o 3 països cabdals a Europa a punt de caure, si és que suposem que l'estat espanyol no ha caigut ja. Tot això, enmig de tot això, nosaltres hem de defensar la nostra identitat, perquè si no se'ns encolliran. I l'únic que podem són nosaltres, amb la nostra responsabilització com ciutadans. Perdoneu el rotllo, Avui us toca cantant de protesta de final. A nosaltres ens agradaria que ens féssiu preguntes per poder contestar. I com diu en Jordi, que si ens feu propostes, nosaltres poguéssim xusclar les vostres idees. Ens han arribat molt bones idees, perquè una altra cosa important, la lluita serà diferent. No pot ser com la d'abans. La d'abans ja sabem que no serveix. I com diu ell, aquesta lluita cadascú ha d'ocupar el seu lloc. Jo em sembla que estic començant a aprendre a fer ganxet perquè no crec que serveixi per res més. Però cadascú des del seu lloc. Per cert que l'Assemblea vol tirar molt endavant les sectorials. M'agradaria explicar-ho un minut més. Les sectorials són, a part de les territorials, que vosaltres sabeu, les sectorials són aquella gent que està especialitzada en alguna cosa i que s'apunta per participar en el moviment cap a la independència des de la feina que ell coneix o que ella coneix. Això és molt important, perquè si tu tens una sectorial d'advocats, d'electricistes, d'enginyers, d'informàtics, etc., això és molt important de cara a la defensa del país, perquè ara ja hem de començar a parlar de defensa del país i defensa del territori, cosa que abans no hi havíem pensat massa. I amb això ja s'hi pensa seriosament i s'està estructurant, no només l'assemblea. Molt bé, a banda dels sectorials, que tota la gent que tingueu, o encara que sigueu jubilats, una expertesa en alguna cosa, em semblaria molt interessant per 3 euros al mes, que, 5 si teniu menys de 65 anys, em sembla que va així, però 3 euros, sabeu que la majoria són 3 euros. Clar, després hem creat un altre organisme que presideix en Julià de Joda, una persona, jo crec que d'una valua intel·lectual bestial, i ell fa estructures de país. Perquè d'aquestes sectorials, hi ha algunes sectorials que són bàsiques per muntar defensa d'estructures de país. Això què vol dir? Que la lluita ha de ser d'una altra manera, més organitzada, més profunda, només per aquella gent que pensa que pot ser útil i que accepta les conseqüències de ser-hi. Això us ho volia dir perquè per nosaltres és molt important, s'està començant a muntar, tenim unes respostes encara pobres però encoratjadores i la gent que tingueu expertesa en alguna cosa que ens pugui ajudar en el moment de la independència, a defensar el territori, a saber quines estructures tenim, a saber per on passen les carreteres, els fils elèctrics, com es diu això, les internets, etc. Tot això ens pot servir de molt. I callo, perdoneu, tenim micro i coses d'aquestes, sí? I el passarem lleugerament d'un lloc a l'altre, doncs sí, gràcies, sí, per fi, gràcies. Fins ara. Sí. Ara és qüestió que algú s'atreveixi a preguntar, que sempre és problemàtic. És possible que
que fins i tot donin una Coca-Cola el primer que s'atreveixi. Amb agraïment, mira allà, veus, la Coca-Cola ja ha aixecat el braç així. Sí, però amb el micro, per favor, perquè la gent pugui assabentar-se. Una petita pregunta, aprofitant el que heu esmentat, aquest poble de Lleida que penjaven aquests adhesius als cartells d'entrada dels pobles. Sovint ens passa als pobles petits que són poca gent o no tenim gaire bones idees i no ens arriba gaire la informació del que es fa en altres llocs. Això seria una cosa que trobem una mica a faltar i si, per exemple, aquesta petita acció molt senzilla, que una territorial encarregui uns cartells molt senzilla, és una mica complexa, però no es podria agafar, per exemple, dir, mira, fem un tiratge de 1.000, 2.000 adhesius d'aquest estil i que estiguin a la disposició d'aquests pobles que vulguin fer-ho, perquè això no és gaire gent per fer una activitat d'aquest estil. Això com un exemple que heu dit vosaltres, perquè diu això pot ser 50.000 idees més, no? Que sovint anem curts d'idees, no? I quan veus el que fan els veïns, dius, hòstia, tu, això està molt bé, fem-lo. Només era aquesta petita cosa. En Jordi t'ho explicarà millor, però és veritat que aquesta és una de les obsessions. He de dir que no sé per què ens hem passat tant al WhatsApp, al Signal i tot això, que la gent ara no llegeix els correus electrònics. O sigui, l'assemblea té tots els correus electrònics, no els obre ningú. I aleshores és per allà que informem, I ara estem intentant veure com podem fer que aquesta desafecció de la gent, perquè rebem molt, jo mateix rebo 200 spams cada dia i ja no. Estem mirant de canviar, a part que en Jordi t'explicarà també, és un problema que l'altre dia ens han posat més d'una vegada i estem tota la gent de comunicació treballant amb això. De fet, la resposta és aquesta. Ahir mateix en parlàvem. D'entrada es farà segurament un canal, que serà segurament per Telegram, que us arribarà la informació directa a totes les territorials, però que també vosaltres tingueu la possibilitat d'enviar a la central, o sigui a l'assemblea, alguna de les iniciatives que feu, per exemple, aquí a Massanet, la xerrada d'avui, per exemple. Només enviar el cartell allà i replicarà en aquell canal a tothom de tota l'assemblea, de tot arreu, sectorials, territorials, associats, etc. Enteneu? O sigui, un feedback molt interessant. Aquesta eina es veu que havia sigut històricament i per alguna cosa es va deixar de fer. Es tornarà a rellençar. I després també hi haurà una via que serà la intranet interna d'assemblea, que es farà una jornada de formació per totes les assemblees territorials, que ho sapigueu, i les sectorials, molt aviat, perquè entreu directament també allà, que allà es podrà despenjar molt del material d'aquest que diem. O sigui que això ho hem vist tan necessari que ho hem d'activar ja, que jo us podria dir que jo crec que estem en condicions, no vull mullar del tot, però abans d'acabar el febrer que ja estigués en marxa tot, perquè ens convé. És una manera de reactivar-nos, això. I precisament, ja que parlaves de campanya, imagina't. Per això s'han de replicar accions. A Manresa, al Bages, l'Ajuntament d'allà, que a més a més és un ajuntament independentista, va agafar una subvenció de l'Estat espanyol del Ministeri de Medi Ambiente i el camí de la sèquia medieval, us sona la sèquia medieval de Manresa, que és fabulosa, se'ls podés posar Caminos de la Naturaleza, i només en castellà. Els d'assemblea van anar a protestar a l'Ajuntament i van dir, sisplau, canvieu aquesta cartelleria i poseu-la en català. I van dir, no, com que és una subvenció, nosaltres ho acceptem, que és una cartelleria molt ben feta i això, d'acord. No ho voleu així? Doncs van agafar un simple tornavís i ja sabeu què van fer. Desmuntar tots els cartells i anar-los a deixar al peu de l'Ajuntament. Amb un periodista. És una acció bona, Atenció. Estan en català tots ara. Tots els cartells nous en català. O sigui, imagineu-vos a vegades la força que podem tenir. Ens n'adonem, no? I aquesta, imagineu-vos, què necessitem? Un tornavís. Doncs això, si ho sapiguéssiu altres i teniu una cosa similar, doncs el mateix. Amb una xerrada reactivem-nos a Banyoles. Ens diuen l'Ajuntament de Banyoles, també independentista, que tots els cartells dels parquímetres, allò que treus el tiquet del parquímetre està en castellà. Van i reclamen que els hi posin en català. I es veu que la resposta de l'Ajuntament és no, perquè hi ha molt turisme i hem de ser integradors. Quina bestiesa, no? Que us n'adoneu? Doncs intervenció als parquímetres, segellar els parquímetres a tot arreu i enganxines a tot arreu i omplir d'instàncies l'Ajuntament
colgar-los quasi bé d'instàncies fins que responguin amb aquestes coses. Això també ho podem fer des de les territorials. Aquí en teniu 2 d'exemples que hem captat en els territoris, per això els hem d'anar replicant. Aquesta eina ara és super necessària, perquè inclús aquesta experiència que teniu vosaltres, jo sempre ho explico a tot arreu, dic, hi ha una gent tan ferèstega allà d'això, també m'agrada molt la paraula ferèstega, perquè és que realment, quan veig el Saiz i companyia, que van amb aquelles escales pels turons i tot un d'això, anar canviant les estelades per tot arreu, no? Allò és fantàstic, per què? Perquè aquí podeu estar orgullosos de tenir el poble rodejats d'estelades i et dona una sensació de que realment hi ha un nucli independentista potent, però que no sigui un llogaret com el d'Astèrix i Obèlix, sinó si això ho repliquéssim a cada poble i a tot arreu hi haguessin aquestes estelades, imagineu-vos què diria l'Enterramorts, com aniria a un poble a arribar, no? O el que van fer, us en recordeu del Tortosa amb la Inés Arrimadas? Allò de girar-se tots d'esquena i no voler-lo rebre? A vegades protestes simbòliques d'aquestes les podem replicar. Si ve un d'aquests polítics, un ministre, a inaugurar vés a saber què, anem-lo a rebre però ens hi posem tots d'esquena, o ens assentem allà en silenci o alguna cosa, alguna bestiesa d'aquestes. També va sortir en una xerrada l'altre dia al Barcelonès i va semblar que va agradar perquè ja m'han enviat missatges que vaig posar l'exemple dels polítics, vaig posar l'exemple, és que m'enrotllo molt, però perdoneu, però aquest és claríssim. Quan diuen que els diputats o els senadors que van a Madrid fan molta feina, que els deixem treballar i que ja saben el que fan, potser sí, segurament la fan. Però recordeu, Xirinacs que es va negar a seure a l'escó del Senat i sempre va dir que no reconeixia l'estat espanyol i es quedava dret allà amb un cartellet. Us recordeu això? Ara tenim 14 diputats independentistes fent la mateixa feina però que a l'hora de les sessions parlamentàries s'estiguessin drets tota l'estona sense reconèixer l'estat espanyol. Us imagineu la força que tindria això? I amb samarretes tipus David Fernández que siguessin reivindicatives de la independència del nostre país amb cartellets si és necessari. El primer dia potser no dirien res, però al cap d'unes quantes sessions parlamentàries vindrien televisions de tot el món a veure què coi està passant aquí. I això també és fer-nos visibles per la independència. O sigui que poden sortir moltes idees i com els podem apretar? Doncs nosaltres hauríem d'exigir que fessin protestes d'aquestes. I els hi vaig dir, escolteu, per què no repliquem, que això és el que va agradar, per què no repliquem el que feien aquella gent que seguien els morosos, aquella gent del cobrador del frac, us en recordeu? Us imagineu amb el nas vermell seguint els diputats perquè facin la seva feina, per exemple, a tot arreu, allà on vagin, a tot arreu, a tot arreu, a tot arreu. Ostres, que som una trup de jubilats, que tenim temps, que podem fer torns de relleus, ells no en tindran tants de relleus com nosaltres. Nosaltres podem apretar aquests diputats. Aquest tipus de cosetes, si tenim un canal que arribi la informació, segurament començarem a activar-nos. Per això necessitem molt, i idees també, val? Quins rotllos he fotut, Déu-n'hi-do, perdoneu. Feu preguntes curtes, feu preguntes curtes perquè si no ja veieu. Prepara't, Lluís. Després d'en Sebastià ha demanat torn a la Rosa, a la Maria, li passem la Rosa ara. Bona nit a tothom, bona nit Lluís, bona nit Jordi. Jo voldria fer-vos una pregunta a veure la viabilitat que veieu vosaltres. Els maçanetencs i maçanetenques diuen que són molt caparros, que són tossuts com a mules, però tenim una finalitat que volem la independència. Aleshores, jo no me'n voldria anar sense veure-la. Llavors, què dieu vosaltres si ens posem d'acord, assaltem el Parlament i declarem la independència? Això és viable, perquè si no anem tard ja. Gràcies. Això que és un acte anava a dir de pebrots, si ho haguéssim fet el 27. El 27 veniu. Ja. No, ara no hi som a temps perquè el Parlament està com està. O sigui, ara el Parlament no és una eina independentista, i és una de les coses per les que hem de lluitar socialment. Tornar a refer un Parlament independentista, més o menys independentista. Però sí, tens raó.
Passem la paraula a la Maria, doncs. Escolta, jo només volia afegir una cosa amb això. Necessitem la representació legítima. Si volem fer i volem ser molt m'ha passat com a Lluís, legitimats internacionalment. Val? Per ser-ho, necessitem que sigui un polític electe que faci la proclamació de la independència. El que passa que ens toca a nosaltres defensar-ho davant del Parlament. Mai ocupar-lo, perquè una ocupació del Parlament et poden dir que allò sí que és sedició o terrorisme, que és el que ha passat al Brasil, per exemple, o va passar en l'època del Trump, que ara els han llistat a tots, per cert, però que és allò, no? L'ocupació podria implicar tot això i que no hi hagués reconeixement. En canvi, defensar-la davant, que rebrem fort, allà sí. Defensar-la fins a les darreres conseqüències del Parlament. O sigui que això és el que ens toca als ciutadans. I això sí que ho hem de fer. No hem de tornar mai més enrere, ni que ens diguin cap a casa els nostres polítics, no senyor. Quedar-nos allà fins que convingui, fins que baixin la bandera de veritat i proclamin la independència. Perquè ells van dir que hi podien haver hagut sang i per això van fer un pas enrere, ho recordeu això. Però ningú ens va consultar a nosaltres si nosaltres estàvem disposats a quedar-nos allà. Com que ara ho sabem, per tant ens hi quedaríem. Seria això. Jo ens respondria això. Bona nit. Has dit una cosa que va començar a Arenys de Munt, la decisió per la independència. I jo et dic una cosa, això no ho has dit. A Arenys de Munt, cada dimarts, avui que som, m'entenc, quan ha sigut un dilluns, cada dimarts fan una trobada a la plaça de l'Església, la gent, amb un cartell, volem la independència. Aquesta gent plou o no plou, fa fred i d'allò hi són. Vull dir que aquesta gent estan lluitant per això, m'entens la veritat? Jo sé perquè soc d'Arenys de Munt. No soc d'Arenys de Munt, però bueno, soc d'Arenys de Munt, m'entens? I és que has dit això, ostres, has dit de molts pobles, però Arenys de Munt el tenim, i és el punt més fort que hi ha al Maresme, en si, perquè en molts llocs han perdut l'Oremus. I el poble que estic jo, amb un d'allòs només tenim, som 60 cases, i més hi ha 4 estelades, 4. T'ho dic perquè també això és així, m'entens? Exacte. Bueno, Sant Vicenç de Montalt, però vull dir que amb aquesta cosa estem, i aquell carrer som tots, hi ha un que el té amb un pal allà, jo el tinc a la finestra perquè és el que tinc, no? Però vull dir que sí, però Arenys de Munt estan lluitant per això, però que plou o no plou, demà estaran tots a la plaça a les 8, bueno, un grup bastant, vull dir, no estiguin 4 o 5, no? Però aquella gent estan lluitant perquè volen la independència. No, sí, el que dius només és que hi ha molts llocs. Hi ha molts llocs que està passant. A Lleida, a Reus mateix, però a Barcelona, diversos llocs, a Barcelona, a Sants, a Gràcia. I això és una mica el termòmetre de que encara es resisteix, i es resisteix, i es resisteix. I aquestes coses són bones que siguin, primer perquè són espurnes que quan un dia hi hagi més material s'enflamaran. I per tant sí, és un agraïment. L'altre dia jo vaig estar a Reus, en Jordi segur que també ha estat a dotzenes de llocs on es fan coses. És impressionant, clar, eren les àvies, tenien 80 anys o 80 i pico fa 7 o 8 anys, ja en tenen 90. Quan vaig veure que el segador l'enfilava una senyora de 94, vaig dir, aquesta ens escanya a tots. I sí, ens va escanyar a tots. És bestial, no? Això són aquells fars que van donant llum i que malgrat que no hi ha ni un sol mitjà de comunicació que se'n faci ressò i que tots hem perdut... Hi ha una altra cosa que a mi m'adol molt, i és els independentistes no estem avergonyits de ser-ho, però actuem com si estéssim avergonyits de ser-ho. És molt curiós això. O sigui, per què no posem les banderes? Hi ha alguna explicació lògica? No n'hi ha ni una. És senzillament un problema de menjada de coco, d'ambientació, que arriba des de
les cadenes berlusconianes espanyoles fins a la mateixa TV3, actualment, no diguem ja les ràdios, etc. I al final els independentistes, tot i pensar que podríem ser majoria, i que fins fa només un any tenim majoria al Parlament, que vol dir que tenim majoria democràtica, doncs ens fa vergonya mostrar-nos. A mi el de les estelades és una cosa que m'impressiona, perquè imagineu psicològicament per l'independentisme, la gent que sou aquí, potser sou més de la comarca, però imaginem que la gent d'aquí posés una estelada a cada casa. Quan tu vas pel carrer, és allò de no sentir-se sol, que és un altre problema comunitari de l'independentisme. Ens sentim sols i abandonats per la classe política, que torna a fer autonomisme en nom de l'independentisme. I ja veurem on arriben amb això, però tornen a fer autonomisme. Els mitjans de comunicació que cada dia ens acomplexen sobre que som extemporanis, que no anem amb el món, que som el que vulguis, els globals, els periòdicos, l'ara, etc. Ens queden doncs 2 o 3 digitals i el Punt Avui, que a Girona es manté ferm. Tot això fa que l'independentisme, malgrat que possiblement siguem 2 milions o més de persones que continuem sent independentistes, no ens mostrem públicament. I com que els mitjans de comunicació mai ens donaran presència per interessos, només hi ha que veure les subvencions de la Generalitat, pels interessos que siguin, o per ideologia, un grande d'Espanya com el comte de Godó, íntim del rei, no podem imaginar que la primera plana posi proclames independentistes. Ells són coherents. Els que no ho són nosaltres. Que sapiguem la nostra força, que havent-nos demostrat que podíem canviar el país. Entenc les circumstàncies, el desencís, l'escarment, la repressió. Atenció amb la repressió, perquè l'estat espanyol ho ha fet molt bé. Fixa't que ha reprimit els polítics, però en canvi els nanos que al carrer de famílies desconegudes, etc., encara no fa 3 mesos, els cabronassos prevaricadors enviaven el cas a Europa perquè aquests nanos i nanes estiguin 2 anys més amb les seves famílies, els seus fills, etc., els seus amics, etc., patint. Això ho fan molt bé. I mentrestant discutim amnistia. Però aquests, a Europa, patir 2 anys més i pensant que cada dia la sopa al coll. Vull dir, totes aquestes circumstàncies fan que l'independentisme està com acomplexat. I això és una cosa que hem de canviar. Hi ha gestos petits que comencen, És que nosaltres hem de venir, perdoneu, ara no vull ferir a ningú, és que vosaltres creieu que nosaltres hem de venir a explicar aquí el que ha de fer l'assemblea de Massanet. És que vosaltres necessiteu que nosaltres aquí, un pallasso i un cantant jubilat i d'allò us diguin que quan hi hagi un restaurant que no us atengui en català el denuncieu immediatament. Que quan entreu en un banc que no sigui en català el denuncieu immediatament, que és la llei vigent. Que quan un professor d'una escola d'aquí de Massanet o d'un poble d'aquí al costat no faci els seus cursos obligats en català, el denuncieu. Que qualsevol pare ho pot fer. Que quan un metge no us atengui, per favor, això us ho hem de... No, el que passa és que ens tenen l'ànima, per dir-ho d'alguna manera, compungida i som incapaços de tenir aquesta valentia d'exercir de ciutadans, que només hem de fer això, perquè la ciutadania és això. I ho sabem, tots ho sabem, que encara tenim una petita democràcia que ens permet exercir de ciutadans, però no ho fem. Amb el poc que ens queda no ho utilitzem, que és la pera. I
cada dia el Suprem ens va retallant del 100% d'educació, d'immersió, al 15, ara el 25, i vés a saber, encara ha de sortir una altra sentència amb això, i que serà propera i es veu que la retarden perquè serà gros. I nosaltres hem de... O sigui, l'assemblea no som res si vosaltres no feu res. Està claríssim. Nosaltres només som càrrecs electes, que us agraïm moltíssim que us hàgiu responsabilitat, però no som res si vosaltres no sou res. I això us ho repetirem tant com calgui. No som nosaltres que us hem de dir a la gent de Maçanet què heu de fer. Ho sabeu perfectament. Ho sabeu perfectament. I això ho diguem a cada lloc on anem, perdoneu, i ara m'estic esvolotant i m'he de calmar, Lluís, però és que és així la realitat. I per tant, no sé de què anava ara, m'he enrotllat jo, que em perdoneu, ostres. No feu gaires preguntes, que ja veieu com la gent està mobilitzada, tot i que no es veu. Sí, no, clar que sí. Passem una doncs... acusació, però vull dir, ostres. Passem una altra pregunta? Sí, per favor. Vinga, va, la Pepita. Després en faré una jo. Jo perdoneu que no m'aixequi. Bona nit. Mira, jo tinc una manera de ser que me poso molt nerviosa. I l'única manera de fer-ho és denunciant-ho. I així ho faig. Jo, desgraciadament, estic en un hospital de germans Trias i Pujol fa 30 i pico d'anys. Doncs no n'hi ha manera de que la gent li digui germans Trias i Pujol. Li diuen Can Ruti. I això a la Melero, a la Tele3, ho va repetir. I són, el que jo deia abans, abans de que tu ho diguessis, era que els medis de comunicació també són molt importants per tot això. I comencem per baix i després pugem, perquè la base ja la tenim, però tenim que ser forçuts amb això, en què aquestes persones tenen que saber que parlen a l'exterior, a Tele3, a la ràdio, on sigui, i té que dir les coses com són, perquè Can Ruti és un territori de Badalona. I Germans Trias i Pujol és de l'hospital. I és això el que jo vull dir, que aquestes petites coses, mira, jo només vaig tindre que dir que han canviat el nom de Germans Trias i Pujol i tothom, no, però és que estan a la televisió ho diuen. Vull dir que són coses petites que n'hi ha que reivindicar-les, perquè si no tothom la coneix per Can Ruti. I no és així. Jo me'n recordo que quan vaig entrar-hi a aquest hospital, en els autobusos ho posava Germans Trias i Pujol. Van a l'hospital Trias i Pujol. I ara aquestes petites coses que se deixen són les que s'han de reivindicar. Entens? Perquè jo veig que les grans coses no estan a les nostres mans. Aleshores penso que cada persona té que fer petits detalls en el qual que la gent pensi una mica, no? I el del dia 3, jo vaig anar-hi a Brussel·les a veure el president Puigdemont. I t'he dit que com que vam anar-hi amb autobusos, va ploure i la gent... I n'hi havia de tot color, n'hi havia de la CUP, n'hi havia de tots colors. I em va sentar així com molt... Me va afectar molt perquè n'hi havia unes persones que eren de la CUP i eren, com ara els que estem nosaltres, d'una edat semblant, I me van dir a mi, diu, i jo sóc la primera, diu, és que jo, aquest dia 3, aunque la Carmen Forcadell hagués tingut raó de que ens haguessin estomacat i haguéssim ben morts, jo li vaig dir als meus fills, no, vosaltres quedeu amb la mainada que hi vaig jo. O sigui que la gent que hi era estava disposada a morir. I és així. O ho fem o no ho fem. Però si ho fem, amb consciència. Perquè penso que de les coses petites, com el que t'he dit de l'hospital,
a les més grosses n'hi ha un pas, però un pas gros. I això se té que fer. Bueno, res més. Puc dir una cosa? Admiro el vostre coratge, però que cadascú ho faci des de les seves possibilitats humanes, cíviques, personals, familiars. I aquí no s'ha d'excloure ningú. Perquè, com deia el Jordi, hi haurà algú que haurà de fer les bufandes, algú haurà de fer, i els que puguin anar al davant, que vagin al davant, i seran els nostres herois de la independència, no? És això, sí. Jo vull afegir només una coseta amb tot el que has dit, que el que hem de fer, totes les persones, és no flagel·lar-nos a nosaltres mateixos per el que no vam fer ni el 1 d'octubre, ni el 3, ni el 7, ni el 27. Ha sigut un aprenentatge. Hem après de no tornar a caure en el mateix error. Per tant, agafem-ho com a aprenentatge. No constantment ens ho anem retraient, perquè si no cada vegada tindríem més tendència a dir ostres, si ho haguéssim fet, No. Quan ho diem a les xerrades és per dir allò va ser un aprenentatge i a partir d'ara és el que no tornarem a fer mai més. Per tant, girem la truita, mirem el got mig ple i no mig buit, perquè això també ens ensorra. I aprofito, després de les xerrades de Reactivem-nos, estem engegant unes altres campanyes a les territorials per animar les territorials a tornar-hi, perquè hi ha territorials que no hi va gent ja, que no existeixen, que pràcticament estan desactivades. Arenys de Mar, per exemple. Que la gent d'Arenys de Mar fins i tot volen ja deixar ja no tenen gent per substituir-los a la territorial i volen deixar d'estar actives. Tot això també hi estem posant mà ara. I és important, estem fent una nova campanya també d'anar a parlar pels pobles després de fer aquestes primeres xerrades. I properament, el dia 21 de febrer, fem una calella que jo t'agrairia que tant gent d'Arenys d'Amunt com Arenys de Mar vinguéssiu a aquesta xerrada de calella, que precisament el que volem fer és intentar que les territorials hi tornem, encara que només hi hagi una sola persona a les territorials. Aquí també volem posar eines per tornar-hi i tornar-nos a animar. És molt important això, val? Gràcies. Bé, ja em vaig a fer una pregunta jo ara. Si no hi ha ningú més per aquí que aixequi el dit, la faig jo. Molts recordareu que durant la dictadura del general Franco es va signar la independència d'un territori que formava part de l'estat espanyol. La pregunta que us faig jo, el camí guineà, de la Guinea Equatorial, que nosaltres complim totes les condicions, en principi, per què no s'aplica? Aviam, el company el que refereix és a la idea expressada en un llibre d'en Jordi Castellà que es diu La via guineana, em sembla exactament. Exacte, sí. Que és molt interessant, perquè ell parteix d'una realitat que jo abans estava dient, que som una colònia. I a través de la descolonització, ell hi veu una possibilitat d'arribar a la independència. El que passa és que el que et deia, cap estat europeu reconeix que nosaltres, o que hi hagi a Europa, colònies. Per tant, és una cosa que s'ha d'estar treballant actualment tant a Ginebra com a Bèlgica, a Brussel·les, a Estrasburg i a l'ONU a Nova York. S'està treballant en aquesta línia. Hi ha moviments corsos, moviments sards, Escòcia, etc., que comencen a treballar en comptes d'intentar dir som una nació i volem el reconeixement, dir passar a un altre estadi que és som una nació, ens hem conquerit per la guerra, en el nostre cas a més és evident. Lo de Còrsega és un escàndol. O sigui, és un territori comprat que ja estava independitzat de Gènova i que Gènova, quan els veiem independents, ho venen a la corona francesa. I la corona francesa els diuen als corsos, sou francesos perquè us hem comprat. Es munta una guerra, assassinen a mitja illa, l'empobreixen fins on poden i d'allà surt Napoleó. Anar tirant, és igual. Vull dir, és una línia que és possible, però no sé si actualment... Jo crec que el que hem de fer, en aquest sentit, és ser polièdrics en la lluita per la independència. O sigui, no menysprear cap possibilitat que obri portes. Hi ha allò del GOI, per exemple, grup
objectivament identificable. Bé, aquest és un altre pas també per arribar cap a l'autodeterminació. Vés a saber si ho fem d'aquesta manera, si la conjuminació no s'utilitza massa, però si la barreja de totes aquestes maneres d'anar cap a la independència tenen resultat de cara als organismes internacionals, de cara a la influència. Però tu imagina't, clar, Europa s'ha acostumat a que si tu no ets negrito i estàs per l'Àfrica o per el de Llonses, això no és colònia. Per molt que facin exactament el mateix, que et conquereixin, que t'espolin, que t'eliminin les institucions, que matin tota resistència, que la llengua se la carreguin, etc. Això, que és el que s'ha fet a totes les colònies africanes, Europa no es reconeix. O sigui, és interessantíssim, però en el context actual potser a la ONU pot tenir resultats, potser Ginebra també, però dintre del que és el conjunt d'estats europeus és molt difícil que s'accepti perquè, per el mateix que no es va acceptar l'1 d'octubre, perquè els estats veuen aquí un perill bestial. De la mateixa manera que Europa diu no volem una via democràtica per declarar la independència, perquè darrere va Escòcia, Còrsega, etc., doncs la via guineana, que des d'un punt de vista de descolonització és absolutament legítima, i jo li hem d'agrair molt al Jordi Castellà la seva exposició, però jo diria que és millor ser polièdrics, que fem aquesta, que fem la desobediència social, que creem conflictes, que als joves els donem motius per activar-se, que entenguin que el seu futur amb independència no és possible, el preu que paguem per la independència, el preu que paguem per ser dependents són 20.000 milions, 22.000, més tot allò que no s'inverteix en les estructures viàries, és bestial. És bestial i per tant el que hem d'explicar és les motivacions que tenim per ser independents a la gent jove i de tant en tant posar-los un contenidor maco on cal posar-lo. Que a vegades després quan tiren els contenidors contra la policia diguem ai, vols dir que està bé? Això sí que està bé. És la defensa contra l'opressió secular i és la defensa de les drets legítimes d'una nació i d'un país. No tornem a dir que són unes voluntats, per favor. M'explico? No sé, perdoneu. Hola. Bé, jo no faig cap pregunta perquè jo ja sé tot com està, estic a dintre d'això, però el que sí és fer una pregunta que em fan quasi tots els que estan aquí sentats. Diu, estan cansats, per exemple, anar l'11 de setembre i fer aquestes manifestacions que van en plan de festa, de celebració, i jo ja estic, el grup que estem de coordinadors, el grup de la Selva i tot, ja els he dit a molts dels coordinadors de la comarca, que potser sigui hora que comencem a fer alguna cosa que la gent treurà alguna positiu. És a dir, ens hem queixat de tot, ja sabem. Jo he posat un pamflet, que el penjo moltes vegades al Facebook, ells ja ho saben, molta gent que està en el meu grup, de que la independència se solucionarà tots els problemes, tots, des del primer fins a l'últim, els solucionem només amb la independència. Però què? L'hem de fer. Clar, la gent d'aquí ja estan disposats a fer la independència, tots, perquè, com de l'altre va dir el Gerard, com es diu aquell, el lingüista Gerard Forest, això, en Gerard Forest va dir, diu, un 75% vota independència, o un 80%, però voten cada 4 anys i la gent ja s'obliden, ja se n'obliden. Doncs què passa? Que la gent el que els hi hem de donar, des d'aquí et lluitem, perquè posem estelades, anem a reunions, ara mateix jo tinc allà pamfletos d'això de Rodalies, ho he dit a 50.000 persones, però
que per cert, no els he descuidades allà, que em voldria entregar aquí unes quantes perquè la gent posessin les pegatines i tot això. Però la gent el que volen és acció, ja anar per feina. Perquè una de les coses que hi ha, sobretot de la comarca de la Selva, és que xerrem molt, parlem molt. Bueno, ara s'han anat d'això, hi ha la Carme, encara hi ha la Carme allà, que ja ho sap que jo els he dit tot el dia, els hi foto canya. Parlem molt, xerrem molt, però fem poc. I la gent el que volen és que fem ja. Comencem a fer alguna cosa. Deixem-ne dels estrangers, perquè no ens vindran a treure pas les castanyes del foc tota aquesta colla que te dius internacional. La independència l'hem de fer nosaltres, Si no la fem nosaltres, no vindrà cap país a fer-la. És això. A veure què pots explicar sobre això. Són preguntes que me les faig jo, però jo ja me les he fet 50 vegades, però tota aquesta gent tot el dia m'estan preguntant el mateix. I alguns em diuen que si, ara no fa gaire, encara me l'ha tornat a dir un, que m'han dit molts, és que si no anem per la sang, si no hi ha sang, no tindrem independència. Dic, com vols anar amb la sang si primer necessitem un exèrcit, i ho tenim nosaltres un exèrcit? Què voleu, anar-te a enfrontar contra un mur i a xocar contra ell? No podem pas fer-ho. Això és impossible. Hem de lluitar, reivindicant, desobeint, plantant cara, normalitzant la independència, posant estelades, parlar sempre en català, encara que els altres parlen en castellà. Això és el que jo faig. Posar, per exemple, jo sempre, tot el dia vaig amb la samarreta, això es normalitzo. Em vaig als restaurants, vaig anar a Andorra i així vaig per Andorra pel carrer Seixís, jo, Això és fer independència. Però ho hem de fer tots. I ens hem de divertir i no avorrir-nos, que semblem que estem molt ensopits. Bé, només és això, Has començat amb una pregunta, però ara ja no sé què contestar. Escolta, una cosa. No, moltes felicitats perquè... La gent que ja coneix, ja ens coneix. La Carmela, que és la Carmen, que és de Sils, que és coordinadora de Sils Castellà, i bueno, ja... No et preocupis que amb el full de ruta tindrem molta feina perquè el voldríem complir amb l'any... un any que ens queda i una mica més. Però deixa'm dir-te ja per donar-te idees. Quan us reuniu, comenceu a pensar en el territori. Comenceu a pensar en estructures. Feu, com es diu això, llista de coses interessants a tenir en compte per un momentum que un dia vindrà. Prepareu accions d'aquesta mena. Això només per fer el cafè, I després hi ha les accions aquestes, que potser aquí ja les heu fet i ja us avorreixen, no? Però que és nacionalitzar el vostre territori. Ens hem de renacionalitzar perquè durant els últims 9 anys hem patit una desnacionalització que potser venia d'abans, jo no ho nego pas, però la caiguda és lliure. I per tant, una de les tasques importantíssimes de les ATS és renacionalitzar el territori. Vol dir cartells, vol dir banderes, vol dir els noms dels carrers on calgui, etc. I també renacionalitzar vol dir tenir consciència del territori i preparar-se per quan torni a arribar un embat com el que vàrem passar. I que l'aprenentatge d'aquests anys que hem patit serveixi perquè no es torni a repetir els mateixos errors. Saber quines carreteres són, quines són les secundàries que poden utilitzar per anar a buscar no sé on, etc. I això és treballar. I mentrestant es va jugant al dòmino, es tiren les cartes al botifarra, no sé què jugueu aquí, etc. Però aquesta és una feina que també s'ha de fer perquè les lluites han de ser d'una altra manera. I per això parlava de les sectorials, que és importantíssim. Ara, nosaltres ara amb el full de ruta hem començat amb els trens. Després voldria dir-te una cosa. Sí que estem convençuts, però no ens mobilitzem. Hem de ser francs. Ve el rei, convoquem i diguem que hi havia 200 persones, que eren tan pocs que finalment els dels comuns o no sé qui van aconseguir posar-se al davant i nosaltres vam quedar de costat malgrat ser un dels primers que varen demanar. Són pocs i la gent no es mobilitza. I sobretot tenim un problema al barcelonès que hem de solucionar, perquè a Barcelona hi ha, per exemple, molts politòlegs
com els que estem anomenant, que diuen que sense una Barcelona independentista. I per això totes aquestes marranades que hem vist en el passat, el Valls aquell dels pebrots, catalaníssim, i net de gent conspícua del país i que els hem d'agrair la seva existència, el que ha passat ara, o sigui, trobar Vox i la Colau junts, amb el Collboni, vol dir fins a quin punt el socialisme espanyolista i l'estat espanyol ha d'impedir com sigui que aquesta és una altra feina que tenim. O sigui, és molt difícil, etc. Ara, aquí jo entenc que la gent convençuda ara ja fa, des del 12 fins ara, doncs fa 3 anys que es pega. I ens anem fent grans i la pota es va estirant i però podeu fer molta feina encara i sobretot imaginar noves formes de lluita. Això és importantíssim. Sí, és que l'altre dia el Gerard Forés va dir també que una mestra li va preguntar, perquè hi havia bastantes persones que eren del món de l'ensenyança, vam estar a Girona, i li van preguntar per què això del 25% del castellà, no?, a les escoles. Va dir, això diu us ho heu de fer vosaltres. Diu, lluitant des de les mestres. Heu de fer aquests grupets, el que dius tu, tots aquests grupets. I des d'aquí us heu d'anar fent vosaltres. Nosaltres aquí ja ho anem fent, al nostre sistema, perquè, bueno, és el que hi ha. Tenim uns grupets de WhatsApp, Instagram, Facebook, i tot el dia estem donant la tabarra, que els tinc fins aquí dalt a tots, ja ho saben ells. Però és el que anem fent, anem matxacant i picant pedra. Les estelades, ens les tiren a terra, les tornem a posar, anem a totes les reunions que podem, hem anat a la d'Angelada, a Santa Coloma, vam anar a aquesta del Foguer, sempre que puc, algú s'escapa cap allà. Però som un grupet que en diem els 7 mosqueters, i en públic que ja ens hem posat els 7 mosqueters. Vam començar 3 i ara ja som 7. I que tots els que esteu aquí esteu invitats a venir al grup. I ens ho passem molt bé perquè ja fem sopars, esmorzars i coses d'aquestes. Això dona molta vida. Sí, per cert, que esteu invitats tots dos com vulgueu, Tenim una feineta. Però vull dir que és així, el que fem és fer país, no? És una manera de fer país. Sí. També és una altra cosa que també els hi has posat amb el grup, perquè jo també ara m'he colat en el grup de mobilització, que no hi puc entrar amb l'Elisenda Romeu. Amb l'Elisenda Romeu, que també hi ha molta amistat. I l'altre dia els hi vaig proposar, perquè em van dir que tu tens idees, diu, entra, encara que jo soc coordinador i no puc entrar, perquè ja només és grup de secretaris. I els hi vaig dir, i per què no anem un 11 de setembre a fer el que diu el Jordi, de portar tots al voltant del Parlament un ensaig. Per exemple, aquest mateix, aquest ja no perquè ja està programat, però un altre any, i anar fent ensajos. I després va sortir un tal Jordi Carreras, que penso que és de per allà a Reus o de per allà a la zona de Tarragona, i va dir, doncs sí, diu, la gent que es vagi mentalitzant que això arribarem a fer-ho. En Jordi Llobet. Jordi Llobet, sí. Sí, perquè tu, Jordi, estàs en contacte amb el grup, no? I diu, això és una cosa que podríem anar fent. Que així ja aniríem prenent consciència, que és el que jo dic, que hem de prendre consciència. Perquè, a veure, arreglar l'estat espanyol, tu em dius de posar denúncies. Com vols posar denúncies amb uns jutges que tots són corruptes? És igual. No serveix de res. Sí que serveix. Vols dir? Sí, perquè ells saben que estan fent trampa. Però si ja ho saben. No, sobretot. I a més l'Assemblea amb això té una altra proposició, i és que la comissió jurídica, tota denúncia que feu la podeu enviar i des de la comissió jurídica es farà el seguiment, perquè si no es fa el seguiment se queda aturada a la primera guixeta, a la primera taquella, no sé com es diu. Aleshores, sobretot feu. No us desanimeu amb això, perquè tot això és una acumulació. A més, pensa una altra cosa. La persona política d'un ajuntament o d'una diputació, o de les diputacions ja deixem-ho córrer, quan veu tot això, veu perillar la seva elecció. Atenció, és que el nostre poder és aquest. Sí. És que no hem d'oblidar que teníem un 52% de diputats a Catalunya malgrat una llei electoral espantosa.
Però, ostres, no ho rendiu amb això, no ho deixeu, perquè de veritat que va influint, són dates, els mateixos jutges se'n donen compte, etc, i els posen en contradicció el sistema contínuament. Han de prevaricar sobre una llei aprovada pel Parlament de Catalunya, reconeguda per l'Estat espanyol i pel Tribunal Suprem. Cuidat. Un dia d'aquests petarà. Dic això. Jo vull aprofitar, ara que Josep has dit tot això, de que hem de valorar molt la força que tenim i la força de cadascú de nosaltres i que ningú ens vindrà a buscar a casa si no ho fem nosaltres. Escolteu, estem en un país que 6.000 persones, 6.000, només 6.000, van aconseguir que la mili deixés d'existir. I eren els objectors de consciència. Els objectors de consciència no se'ls sortien al carrer, sinó que se la jugaven perquè els apuntaven amb armes aquí al cap, quan s'encadenaven allà les comandàncies militars, si us recordeu. Amb alguns els van fotre a la presó a l'Àfrica, com el Pepe Beunza, 3 o 4 anys. Us recordeu tot això, suposo, tota aquesta gent? Però van perseverar. Van perseverar i perseverar i perseverar i perseverar. I què va passar? Els van jutjar amb un consell de guerra. Però com que eren tant, 6.000 persones, què van fer amb aquell consell de guerra? Els jutges militars van dir quina pilota calenta tenim aquí. Ho passen als jutjats ordinaris. Els jutjats ordinaris, quan estaven en tot allò, diuen però què feu si això és de la mili? Això us ho tornen cap als jutjats de guerra aquests, als consells de guerra. Quan no se'n surten de cap manera, amb un president de dretes, que era Aznar, aboleixen la mili. Això van fer 6.000 persones, 6.000 només. Un exemple, quan vam parar a la Jonquera amb el tsunami, us recordeu quants encausats eren? Us recordeu? Més de 300 persones encausades de tot Catalunya. Recordeu el que va fer la Guàrdia Civil, quan ens va identificar? És que us dic quan ens va identificar perquè com que jo les agafo totes, també em van enganxar allà. Val? Ens envien a declarar allà dalt a Figueres. Us recordeu? Alguns fins i tot emmanillats. Us en recordeu com ens hi portaven? Persona per persona, vol d'això. Això és la repressió també, fotre't la por a sobre. I què va fer la jutgessa? Arxivant el cas. Per què ha arxivat el cas? Imagineu-vos la força de tothom, perquè això és el que hem d'agafar-nos. Si tenim aquesta força, ells no poden fer-hi res. Tota aquella gent encausada, si hagués anat endavant, on farien el judici? En Nou Camp? Quants advocats fan falta per 300 persones, i quants fiscals, i quants jutges, i quant temps duraria aquest judici? Us imagineu, no ens adonem compte que estem bloquejant el sistema judicial, també. Per què us penseu que van amb nocturnitat, aviam si n'han identificat algun i l'enganxen per un carreró i llavors amb aquell el reprimeixen i et foten aquell estigma de que li caurà tot a sobre? És que és això. L'estat espanyol el que fa és això, vehicular la por, perquè contra un és fàcil anar-hi. Però contra 300 o 600 o 700 o 6.000 com aquell cop, és que no tenen, no hi ha cap manera, rebenta el sistema, no ens n'adonem. Han de negociar, han de començar a parlar, han de passar alguna cosa, perquè d'aquella manera no pot continuar. Això, hem de superar aquesta por. És que la repressió ha sigut molt dura també. Jo quan he parlat per primera vegada també, una altra de les coses que ens ha fet molt mal, i no en parlàvem, és la repressió. La repressió et tira molt enrere, però molt enrere. Et tira tan enrere. Jo tenia una nena de 8 anys llavors, quan vam començar tot el sistema. Cada dia la tenia d'anar a buscar a col·legi, sabeu per què? Tenia mal de panxa, cada dia anava a buscar a l'escola. I quan em diuen a l'escola alguna li passa a la teva nena, no és lògic que tingui mal d'estómac cada dia. Mireu què té, la vam portar al psicòleg perquè al metge no li trobaven res i sabeu què confessa la nena? Que no volia que jo marxés sol a casa perquè tenia por quan la deixava a l'escola que no em piquessin altre cop. Ella em volia protegir a mi. Això també era pressió, O que se't presenti la policia a casa teva quan no hi ets, de nit, truquen, demanen per mi, s'identifiquen com a policies secretes, aviam si jo visc allà, la meva parella ben espantada dient que sí, que tornaran l'endemà, i fa 3 anys d'això i mai més han tornat a casa. Amb qui van anar a fer por? A la família?
Us n'adoneu què és això? Això també és repressió. I això sí que ens bloqueja. Però us imagineu que tots superem aquestes pors i tirem endavant, i tirem endavant, i tirem endavant? És això el que hem de fer. Per això també ens hem d'animar des d'aquí. Ui, ara m'embalo, ja paro, però aniríem la força de cadascun de nosaltres. Per això he dit abans que posem en context que no sols a l'estat contrari reaccionarà, sinó que els nostres es veuran obligats també a tirar endavant perquè nosaltres els estem apretant. És que ara els nostres electes estan comodíssims. No els apretem. Si estan negociant amb partits espanyolistes, estan donant governs amb els socialistes. Què estem fent? Estem acceptant això? Només per una quota de poder? Estem d'acord o no que passen aquestes coses? La força de nosaltres, sobretot. Aprofitem la força de cadascun de nosaltres i sortim al carrer en bloc i defensem aquestes cosetes. Anem a buscar un mestre que vulgui defensar i vulgui protegir el català, que n'hi ha que estan disposats a fer-ho, però com que se senten sols, ni l'escola els està recolzant, protegim aquell mestre perquè igual l'encausen i fins i tot li retiren la paga. Clar que el mestre no tira endavant, però si comencem a trobar aquells mestres, és el que deia el Josep, busquem aquestes persones que estan disposades a ser-hi, i hi han sigut. I com deia, i vull acabar amb això, com va dir aquella persona fantàstica, aquella dona francesa que malauradament va patir aquelles violacions tremendes, per aquells barbuers, ho sabeu, no?, de totalment que la drogaven i tot el que va passar. Aquella dona va dir, la vergonya ha canviat de cantó. Pensem-hi, amb el que deia Lluís, tornem a les estelades, a la nostra simbologia, apretar, ser-hi, que la vergonya l'han de tenir ells, que són a l'estat repressor. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís, Jordi Lluís. Bé, arribant a la conclusió, jo crec que el que aquí n'hem de treure, resumint-ho, que és la força de la gent, és la manera d'aconseguir la independència, no n'hi ha d'altra. Pots parlar? Un moment. Caram, teniu un final de festa. Per cert, gràcies, Edurne. Sí. Ho has fet molt bé, Gràcies. I gràcies també per seguir-nos a la sala, a l'Ajuntament o qui sigui, però gràcies. Moltes gràcies. No, jo volia dir dues coses perquè ell ha repetit molt la força de la gent, la força de tots plegats. Hi ha un poema de Miquel Martí i Pol que té una frase meravellosa. El 1 d'octubre, quin és el miracle que va passar? És que per primera vegada des de fa molts i molts anys no només ens vam sentir poble, sinó que vam saber ser poble. Això, quan passa, és quan el poder del poble és immens. O sigui, no ens vam sentir només poble, vam saber ser. I l'1 d'octubre és el resultat de... I en Miquel Martí i Pol té una frase, perquè quan un se sent poble i sap ser poble, diu, en cadascú la força de tots plegats. I l'1 d'octubre va passar això. En cadascú de nosaltres sentíem la força de tots plegats. I hem de crear una altra vegada la psicologia col·lectiva de l'independentisme per tornar a sentir això. I després una altra cosa, que no vull deixar de dir-ho. Tenim uns germans de terra i de cultura meravellosos. El que en diguem la Catalunya Nord, que és la Catalunya. Punt. Que ens han ajudat, que s'han sacrificat, que ens han obert els braços. No podeu imaginar la quantitat de coses que no se saben i que van passar gràcies a aquella gent. I per tant, el dels països catalans en realitat no és només una entelèquia intel·lectual o una història del passat, sinó que continua sent un projecte de futur i engrescador. Ens necessiten molt. A Catalunya Nord ens necessiten molt. Necessiten que els acompanyem, que anem allà, que els hi parlem en català, que se sentin orgullosos de ser catalans i de pertànyer a una
cultura mil·lenària. Se'ns van separar dos reis cretins que ens van vendre i separar, i ells van fer una verdadera guerra de resistència. Els angelets de la terra, es deien. Que maco, no? Els angelets de la terra. Sobretot, quan tingueu ganes d'anar a un lloc, quan tingueu, aneu-los a abraçar, a dir som com vosaltres, som vosaltres, i ens ho heu demostrat sempre que ho hem necessitat. Quan a mi perdoneu, això ja és una anècdota de iaia vella, quan a mi hi havia un ministre de l'Interior, que com que jo era molt guapo, estava sexualment obsedit amb mi, però estava embogit, i per afavorir-me m'ajudava a fer carrera internacional, per dir-ho d'alguna manera. Vaig haver de sortir disparat d'aquí durant 4 anys i mig. L'escalfor de Catalunya Nord va ser fantàstica. Allà em vaig trobar els antics secretaris del Pompeu Fabra, els antics amics del Pau Casals, etc. I tenen una catalanitat molt empoquida per un estat francès que s'ha pogut lluitar contra les nacionalitats d'una manera molt més intel·ligent, però molt més profunda que l'estat espanyol, perquè ho ha fet amb intel·ligència, i els hem d'ajudar, només això. I recordeu que quan és que m'ha vingut tot això del tall de la Jonquera. Vareu veure els alcaldes catalans amb la franja de la República de la Llibertat, Fraternitat i Igualtat enfrontant-se i aturant la policia? Aquí un dia els hauríem de veure d'aquesta manera i potser ho aconseguirem. Vinga, ja està. Bona nit i gràcies. Moltes gràcies. Volia dir una cosa, volia agrair a les persones que han fet això, que és una estelada feta a mà, per la gent de Maçanet, tota feta a mà. Cal que digui el nom, la Glòria. La Glòria, l'Assumpta, que són tots, els Sais, sobretot la Glòria, i l'Assumpta Bat, la Glòria, qui més hi ha? Espera't, l'Andreu, la Rosa Ripoll, tota la cosa.